Hola, ja tornem a estar aquí amb la secció Saludablement de Projectem TV. Avui us volem parlar dels mites i falses creences alimentàries. No sé si sabeu que fa poquet que s'ha aprovat al Col·legi de Dietistes i Nutricionistes i arrel d'aquest fet hem pensat que seria bo tractar aquest tema. I us preguntareu, i per què, no? Fins ara hi havia un pilot de xarlatans, de gent que es dedica a la dietètica i nutrició, però sense cap estudi darrere. I a partir d'ara tot això estarà regulat. Per tant, hem considerat que era un bon moment per parlar-ne. Per tant, avui ens dedicarem a tirar per terra falsos mites alimentaris. La llet és dolenta pels adolescents i pels adults. La llet és un aliment molt complet. Té proteïnes, té lípids, té vitamines i minerals, aigua. Per tant, per aquesta etapa d'adolescència és molt important, ja que tenen unes necessitats energètiques requerides molt altes. Per tant, és un aliment molt aconsellat per aquesta edat. Per als adults es recomana que la llet sigui semidesnatada o desnatada, però simplement per l'excés de greix que pot portar la llet sencera. Un altre mite relacionat amb la llet és que hem sentit moltes vegades a dir que no es pot menjar res un cop s'ha begut llet. No hi ha cap fonament científic que ens avali o que ens digui que no es pot consumir res més un cop has begut llet. Per tant, si a tu et senta bé, pots seguir consumint qualsevol aliment després de beure't la llet. El tercer mite és que menjar fruita després dels àpats engreixa. La fruita té les mateixes calories si ens la prenem abans, durant, després, al mig és igual. El poder calòric és exactament el mateix. Podem menjar fruita després dels àpats sense cap problema. El que sí que és cert és que si tu t'ho prens abans de l'àpat, per la quantitat de fibra que porta la fruita, quedes una mica més saciat i llavors menges un pèl menys a l'àpat. El quart mite seria que la pinya i el pomelo aprimen i el plàtan o l'alvocat engreixen. La pinya i el pomelo aporten molta aigua, per tant, un cop ingerits, aquesta s'elimina. I el plàtan o l'alvocat sí que és cert que aporten unes miques més de calories que les altres fruites. Però si no estem en una dieta d'aprimament estricta, això no ho hem de tenir en compte i el que hem de fer és menjar de tot i variat. També trobem molts mites sobre la carn i els peixos. La carn alimenta més que el peix. La carn té un teixit conjuntiu més important que no pas el peix, per això ens dona la sensació que tenim més sacietat o que estem més tips, però a nivell nutricional un no està per davant de l'altre. El sisè mite: les ostres van bé pel sexe. No hi ha cap evidència científica que ho avali, però sí que una copeta de vi i un ambient íntim, qualsevol aliment en aquest cas pot ser afrodisíac. Mite número 8. Si tens colesterol no pots menjar ous. No hi ha cap fonament científic que ho vali, més aviat al contrari. Nosaltres podem ingerir 300 mil·lígrams de colesterol al dia. Per tant, 3 o 4 ous podem permetre'ns menjar-nos sense cap mena de problema. Mite número 9. El sucre engreixa més que la mel. El sucre té 4 calories i la mel 3. Per tant, no hi ha diferència significativa entre un i l'altre. L'aigua engreixa. L'aigua és l'únic aliment que és acalòric, si no té calories. Per tant, és igual que ens la bevem abans, durant o després de qualsevol àpat. L'aigua no engreixa. Menjar una vegada al dia aprima. Si fos un àpat amb molt baixes calories, segur que ens aprimaríem, però habitualment les persones que solen fer un sol àpat al dia el fan de forma molt abundant i amb molta pressa. Per tant, fer un sol àpat al dia no aprima. Moltes vegades és el contrari. Les torrades engreixen menys que el pa blanc. Les torrades estan deshidratades i el pa blanc porta aigua. Per tant, si jo agafo 50 grams de pa torrat i 50 grams de pa blanc, els 50 grams de pa torrat, com que es concentren els nutrients, tindrà més calories que no pas el pa blanc. Un altre mite que trobem és que les vitamines engreixen o ens fan venir més gana. Això és totalment erroni, no et fan venir més gana ni engreixen. El segó de civada aprima. El segó de civada no aprima. El que passa que és un cereal amb alt contingut de fibra i llavors el que fa és que tinguem un trànsit intestinal molt més regular. Per tant, pot ajudar-nos a regular el pes, però no perquè aprimi el fet de l'aliment en si. S'ha de beure vi per una bona salut cardiovascular. L'alcohol com a tal és perjudicial per la salut. Per tant, si no has begut mai vi, ni cervesa, ni cap beguda alcohòlica, no cal que t'inicis en això. Ara bé, una copa de cervesa o de vi al dia és acceptat dins de la dieta mediterrània. I per últim, menjar carn sàcia i aprima. La proteïna inicialment és saciant, però a la llarga, a part de causar-nos diverses problemàtiques de salut, com podria ser osteoporosis, pedres dels ronyons, malalties coronàries, s'ha demostrat que acaba augmentant el perímetre abdominal. Per tant, no seria gens beneficiós fer dietes basades en molta quantitat de carn.
A part, comentar que els requeriments de proteïna a Espanya es cobreixen d'un 200 a un 400%. Per tant, la nostra quantitat de proteïna diària la tenim més que sobrepassada, no cal pas insistir-hi més. I amb això és tot, esperem haver-vos pogut ajudar i fins a la pròxima. Adéu.